alguna cosa que afegir? És que anem a veure, està clar que el poder econòmic té una gran capacitat de control sobre els mitjans de comunicació en general. Això té molt a veure amb les condicions en les quals poden actuar. És a dir, si hi ha uns mecanismes reguladors que posen traves als monopolis o als oligopolis, aleshores no poden fer determinades coses. Si predomina la llei de la selva, del capitalisme salvatge, de que cadascú pot fer el que vulga, aleshores els que tenen més diners s'apoderen de tot. Això és així. I ja és una idea interessant a tindre en compte per a tindre clar que els mecanismes reguladors que normalment els que tenen el poder econòmic diuen sempre que són traves i obstacles a la llibertat d'expressió, això és absolutament fals, són traves i obstacles a la seva voracitat.